Amb la suspensió del Campionat d'Espanya de grups de show es posa, gairebé de manera oficial, el punt i final a la temporada 2020. Segons Ricard Planiol, tècnic del CP Olot, per a la temporada vinent no s'esperen grans canvis de patinadores al primer equip, i totes elles continuen, tot i que amb una intensitat menor, els entrenaments. La Federació Espanyola ha deixat en mans de les federacions autonòmiques la decisió de conservar les places dels clubs classificats per l'estatal en funció dels resultats d'aquesta temporada, tot i que la catalana és possible que comenci tot el procediment de nou. Que és més o menys una mica la pretensió de, Catalunya, vale? del Comitè Català, doncs de tornar a començar la temporada, fer borrón i cuenta nueva i començar doncs, amb una altra vegada amb el provincial, amb el català i aconseguir doncs, les places de classificació per al Campionat d'Espanya de la temporada 2021. Pel que fa als balls, es dona també la possibilitat que els equips repeteixin coreografia, una possibilitat que des del CPA Olot s'estan plantejant. D'entrada veuen amb bons ulls amortitzar el ball de la temporada 2020, però a vegades ja estan treballant en noves idees. El que s'ha invertit a nivell econòmic, el que s'ha invertit a nivell de temps, doncs, això suposa doncs, un cost, i poder-lo tornar a començar i amortitzar-lo doncs, de cares a la propera temporada és una bona opció i és una de les opcions que més contemplem, però també optem i contemplem també la possibilitat de tornar per al tema motivació. Però és una opció que de moment l'anem treballant per si de cas, però que també la tenim una miqueta així a dins de la balança. El que s'hi entreveu al CPA Olot és un relleu de patinadores destacable. Enguany un nombre important de patinadores deixen l'equip B, però també a la resta d'equips de base, pel que fa a aquest segon gruix de patinadores, a causa de les diverses crisis que ha comportat la Covid. Es calcula que una trentena de patinadores han deixat el club aquesta temporada. Hi ha hagut una davallada de bon principi de baixes, no? Doncs de baixes hem baixat, clar, pensa que també hi ha les baixes dels equips de show, aleshores estem parlant de també una vintena o una trentena, quasi. Doncs la gent s'ha acostumat doncs, a estar a casa i també hi ha una certa, doncs, un cert pànic, no?, a aquest contacte. És per això que des de fa unes setmanes el club ha tornat a fer una crida per incorporar noves patinadores, que s'allargarà fins ben entrats al mes d'octubre. En total ja s'han incorporat una vintena de patinadores de base d'un club que la temporada passada rondava el centenar i mig d'esportistes.